Aquí a la primària és sobretot crear aquest espai de tranquil·litat, de confort, de confiança, que elles ens poden explicar el que sigui i que nosaltres no només escoltarem, és fonamental l'actitud quan escoltes, la cara, la posició. Elles han d'intuir que t'importa el que ella et diu, t'importa de veritat, i que no pararem fins a ajudar-la. On arribarem? No ho sé, però estarem allà sempre. Inclús si es deriva a serveis més competents, nosaltres continuarem vinculades a ella. Jo, per l'experiència que tinc, tant en l'àmbit de les usuàries d'un barri com aquest, que és un barri de classe mitja, a la meva funció com a treballadora social de la Comissió d'Igualtat de l'ICS. Hi ha molta vergonya. Hi ha dones amb currículums potentíssims i que senten molta vergonya de dir: què pensaran de mi si jo esbombo, si jo explico que fa 13 anys que estic sotmesa a vexacions, a insults, a menysteniments constants. Hi ha molta vergonya, molt sentiment de culpa, allò de dir: he sigut tonta perquè no ho he vist, perquè no ho he dit abans, com m'ha pogut passar a mi això. Durant la pandèmia hem tancat l'agressor amb la dona durant 24 hores. Ella, si en algun moment tenia capacitat de defensar-se, era a través de les xarxes, no? De la xarxa d'amics de la feina, companys de feina, de la família, els amics, els veïns. Ara queden tancats, queden els dos confinats en el mateix espai. Llavors, què fa la dona? Calla i tolera uns nivells de violència increïbles o demana auxili, si pot. Es van activar uns telèfons, un WhatsApp, la Generalitat, i també es va activar una campanya de coordinació amb comerços, on la dona, per exemple, forns, farmàcies, que es diu Jo Actu, en què la dona podia anar allà i dir: tinc problemes. Llavors, aquests centres solidaris, perquè tenien un distintiu a la porta, la dona ja ho sabia, que podia disposar o podia anar a explicar el que li passava allà, només tenia que dir: tinc problemes, o em passa alguna cosa, tinc por. Llavors, aquest comerciant hi activava el protocol. A nivell personal, aviam, et poden afectar, perquè ja no com a professional, com a dona i com a mare, quan veus algú tan danyat, tan maltractat, i els fills, et t'obres en canal, se't parteix el cor. I com em vaig donar compte que si això jo em deixava dominar per aquests sentiments, l'únic que feia era unir-me a la pena amb ella, vaig veure que era molt important que jo invertís en mi per poder estar molt forta. I això, doncs, ha requerit d'una inversió en formació molt potent. He tingut que fer, bueno, he fet moltes coses de treball personal jo per estar en condicions de poder donar. Si un no està bé, si un no és capaç d'ajudar-se a si mateix, difícilment ajudarà un altre. Mirem, nosaltres aquí fem una primera acollida i li farem seguiment si ella vol, però no és el lloc on tractarem això. Si és una persona amb un cas important, s'ha de derivar a serveis on tinguin una atenció que es pugui abordar des de moltes perspectives. I un dels serveis és Sara. Es deriva a Sara i en allà, doncs, té tota l'atenció que necessita. Si per un cas que ja aquesta dona ja té un advocat, està en procés i l'únic que ve aquí a demanar suport o puntualment perquè li ha passat una cosa concreta i jo crec que corre risc, jo puc trucar als Mossos. En concret, nosaltres tenim una caporal de l'Oficina d'Atenció a la Víctima i llavors jo li puc demanar o li puc dir: escolta, ara vindrà aquesta dona a posar una denúncia, ve aterroritzada, ha estat atemorida, segurament no t'explicarà res del que tingui que explicar perquè tindrà por, et demano, per favor, que l'acompanyis. En aquest sentit, doncs, és impecable el procés i la coordinació amb nosaltres. Qualsevol dona que ella intueixi que no l'estan tractant bé o que no li agrada el que li està passant a casa seva, independentment de que tingui dubtes, de que ella es pensa que potser la culpa és seva, és igual. Si ella està incòmoda, no se sent bé, pot consultar amb qualsevol professional de treball social que tingui en el territori. El CAP n'és un. Ho pot dir el metge, ho pot dir l'infermera o pot demanar hora per a la treballadora social. Tolerància zero davant de qualsevol situació
que t'incomodi, que et faci sentir malament en relació a la teva parella.